pretenen preguntes que vulguin fer a l'alcaldessa de Sant Cugat? Doncs ara és el moment per fer-ho perquè comencem una nova edició de Línia Directa amb l'alcaldessa. Ja ho saben, des d'ara i fins a 8:45 poden trucar al telèfon del programa al 93 589 88 99, 93 589 8899 i traslladar en directe aquelles qüestions que vulguin a Mercè Conesa. Senyora Conesa, bon vespre. Hola, molt bon vespre. Com sempre, mentre esperem les primeres trucades dels santcugatencs, jo li vaig preguntant per algunes qüestions, i avui tenim sobre la taula, que ja hem presentat les dades de l'última onada a l'Observatori Sociològic de Sant Cugat, unes dades, expliquem a la gent que ens està veient, una enquesta que es va fer entre setembre i desembre de 2013, fa ben poquet, i segons la qual els santcugatencs aproven la feina de l'Ajuntament amb un 5,9. Per vostè això és una bona nota o una mala nota? Bé, aproven, per tant, doncs, fins aquí bé. Fins aquí bé. Evidentment, ens agradaria doncs, una valoració el més alta possible. Però és veritat que en aquest moment doncs, la gestió de totes les administracions públiques doncs, és molt qüestionada per la ciutadania. Jo crec que els ciutadans fan molt bé de ser molt exigents en totes les administracions, però sí que el que jo puc dir és que la gestió de l'Ajuntament de Sant Cugat al llarg d'aquests 3 anys ha estat una gestió impecable. Una gestió impecable en relació a les xifres econòmiques. Hem de pensar que hem reduït en 10 punts l'endeutament de l'Ajuntament, per tant la nostra ciutat està molt menys endeutada. És un ajuntament que segueix pagant els seus proveïdors en el període de 30 dies, per tant tenim doncs, una tresoreria que funciona i podem pagar bé els nostres proveïdors. I a més és una ciutat que ha estat o ha seguit sent activa en matèria econòmica. Què vol dir? Doncs que realment la xifra de l'atur, si ens comparem amb ciutats de l'entorn, és molt més petita, malgrat que tenim persones a l'atur, evidentment, però també que som de les ciutats de l'entorn la que ha tingut més capacitat de mantenir llocs de treball i fins i tot de generar-ne de nous. Per tant, jo diria que està molt bé que els ciutadans doncs, posin els punts d'alerta a les administracions i també és positiu que els que estem al capdavant de les institucions puguem explicar que hem tingut molta cura en la gestió econòmica al llarg d'aquests anys de crisi. Perquè aquests anys era molt important prioritzar bé i sobretot tenir doncs, uns paràmetres econòmics molt adequats. En aquest sentit, dir que el Tribunal de Cuentas de l'Estat espanyol ha fet un examen a 13 municipis de l'Estat espanyol. Concretament, a nivell català, només ens ha examinat a Sant Cugat, l'únic ajuntament català que hem estat sotmesos a la inspecció per part del Tribunal de Cuentas de tots els nostres números des de l'any 2008 fins a l'any 2011 i també veient quines mesures hem aplicat aquest any 2011 i a l'any 2012 per doncs, fer front a la crisi econòmica. I haig de dir que l'avaluació que ens fa el Tribunal de Cuentas és molt bona. És a dir, el Tribunal de Cuentas avala els nostres pressupostos i el que diu és que hem adoptat les mesures adequades per reduir l'endeutament, per mantenir doncs, els serveis de qualitat a la ciutat i, per tant, crec que hem fet els deures. Aquesta avaluació, aquest examen de 13 municipis de l'Estat espanyol, en què a Catalunya només hi havia Sant Cugat, han estat escollits a l'atzar per algun motiu? Bé, perquè m'imagino, jo almenys sí. M'ho pregunto, que la gent que ens veu és i per què van escollir Sant Cugat? Hi havia algun motiu sí. Per dubtar aquesta gestió o és una cosa que s'ha fet aleatòriament? No, hi havia un motiu. Per desconfiar o, al contrari, per valorar una gestió que ja consideraven positiva. No, el motiu era que era un municipi que havia tingut un gran creixement a nivell urbanístic i, per tant, un gran creixement en doncs, els ingressos relacionats amb la construcció. Això vol dir amb llicències d'obres i amb impostos d'obres i construccions. Per tant, el Tribunal de Cuentas estava molt interessat en veure en el moment en què aquests ingressos davallaven i, per tant, no es produïen aquests ingressos, com doncs, l'erari públic encarava la situació de crisi econòmica sense obtenir aquests ingressos que venien doncs, dels impostos d'obres i construccions. I aquest ha estat un dels motius pels quals doncs, Sant Cugat va entrar en aquesta doncs, fiscalització de 13 municipis que ha sortit molt favorable a les mesures que nosaltres hem pres. Una cosa que ha repetit reiteradament en aquest programa és que durant aquest període de crisi s'han pogut fer poques actuacions noves, poques intervencions, s'ha prioritzat molt el manteniment de la ciutat, actuant-se una mica dins de
la línia del que econòmicament era possible. Li comento això perquè la valoració de la ciutat, de l'estat de la ciutat, precisament en aquesta darrera onada de l'Observatori Sociològic, treu un 7,5 de mitjana i de fet és de les més bones dels últims anys. Sí. Aquest manteniment sembla que s'ha fet bé. Nosaltres el que hem intentat és precisament això, fer un manteniment de la ciutat dins la caiguda pressupostària i per tant dins la caiguda d'aquests ingressos que abans estàvem acostumats a tenir i que ara ja no tenim. I per tant hem intentat prioritzar aquells aspectes que considerem fonamentals. En temes de manteniment sempre es pot millorar, però sí que és veritat que la nostra doncs, és una ciutat que té molts quilòmetres de carrer, té 18.000 punts de llum, té molts parcs i jardins i per tant té uns costos de manteniment importants. En aquests costos de manteniment nosaltres hem volgut dotar i per tant comprovar l'eficàcia de l'aplicació de sistemes tecnològics, del que anomenem l'Smart City. Uh-huh. I de fet aplicant tecnologia en el concepte o del concepte Smart City, nosaltres hem pogut fer estalvis importants en despesa de llum, en despesa energètica, en despesa d'aigua, i són estalvis que després doncs, han revertit en una doncs, millora de la qualitat. A mi m'agradaria encara que bé, que tinguéssim doncs, els carrers millor. Jo crec que encara tenim un punt per millorar. Ara ens hi posem, de fet. Avui, sí, per exemple, sí. Començàvem una actuació o un conjunt d'actuacions per millorar alguns d'aquests carrers. Sí, avui ha començat una segona tongada de plans d'asfaltat. S'està asfaltant el carrer Vergara, per exemple. Hi haurà uns dies unes incomoditats de mobilitat, però hi demanaria molta paciència perquè aquest és un carrer que estava molt malmès, que s'hi han fet moltes intervencions a nivell de canvis de clavegueram, canvis del subsol, que han afectat el subsol, i calia doncs, fer aquest asfaltat. Per tant, el tindrem fet en res una setmana i ja es podrà tornar a circular, però com aquest reasfaltat, reasfaltarem molts punts de la ciutat en la línia aquesta del manteniment que crec que hem de fer, hem de prioritzar, i evidentment no és moment per fer grans inversions, però sí per tenir la ciutat al dia. Recordem a les persones que ens estan veient que vostès són els protagonistes d'aquest programa juntament amb l'alcaldessa i que poden trucar al 93 589 88 99 per traslladar aquelles qüestions, aquelles preocupacions, aquelles propostes, aquelles queixes que vulguin a Mercè Conesa. Per exemple, si no els hi han fet aquesta enquesta a l'Observatori Ciutadà i volen opinar, també poden fer-ho. Alcaldessa, hi ha una cosa que a mi m'ha cridat l'atenció i és que les darreres obres se n'han fet poquetes d'importants, però les darreres obres es valoren gairebé amb un notable. No sé si poc i millor o que la gent realment està satisfeta quan fem coses. També s'ha de dir que una de les més ben valorades és la del celler cooperatiu, que clar, era llargament esperada. Exacte. Jo crec que les obres són ben valorades sempre doncs, que es fan quan tenen sentit. I precisament la del celler cooperatiu doncs, clamava al cel que portéssim tants i tants anys amb aquest monument tancat per les diferents dificultats que ha tingut el Ministeri de Foment i finalment doncs, se'ns va poder entregar l'obra. Jo crec que aquest ha sigut doncs, una de les obres més celebrada. Però també les altres, la remodelació d'aquests carrers del centre que realment doncs, són molt agraïts després perquè permeten doncs, tenir aquest casc urbà de qualitat, de comerç, de vida, que al final doncs, és el que també ens mou a participar dels diferents esdeveniments de la ciutat. Per tant, jo crec que aquesta és la línia, anar dotant a la ciutat d'aquelles inversions, que potser no són grans inversions, però que completen aquest centre doncs, peatonal de vianants que té tanta qualitat i que per tant doncs, ens dona també aquesta peculiaritat o característica diferencial com a ciutat. Aquestes dades semblen ben bé un examen, una avaluació. No sé si vostè treia bones notes quan estudiava. En tot cas, aquí li posen actualment un 6,7. S'estaria en la mitja o com ho veu això? Jo treia bones notes. Li agradaven notes, més notes més altes. Home, jo procurava treure bones notes. Intentava treure bones notes, no sempre me'n sortia. Però bé, en qualsevol cas,
Bé, nosaltres el que estem és al servei doncs, de la ciutadania, sabem que doncs, bé, és un moment difícil, és un moment complicat, sabem que a vegades hem de dir que no, no podem solucionar-ho tot, tenim doncs, realment unes dificultats socials que no havíem tingut mai abans i per això destinem més que mai doncs, un pressupost elevat a la política social. Però en qualsevol cas doncs, hem d'intentar estar doncs, al cas de les necessitats de la ciutadania. Crec que en aquest sentit intentem doncs, esmerçar tots els esforços i bé, diria que la ciutat de Sant Cugat, comparativament amb les ciutats de l'entorn, doncs, ha pogut doncs, orientar-se i fer front a la crisi econòmica, sobretot perquè s'ha dotat d'una estratègia, que és una estratègia econòmica, però una estratègia social i una estratègia de qualitat urbana. Aquesta qualitat urbana l'hem de mantenir. Però per mantenir la qualitat urbana no podem desatendre les necessitats socials ni podem doncs, donar l'esquena a l'activitat econòmica. L'activitat econòmica ens és imprescindible perquè la nostra ciutat funcioni. El comerç, les empreses, la dinamització industrial, les universitats, això és fonamental. Però això sol tampoc doncs, seria suficient. Per tant, hem d'equilibrar aquests tres eixos, ho hem de fer d'una manera doncs, molt ben pensada, amb una estratègia de ciutat, i ho hem de fer sobretot pensant doncs, que el ciutadà s'ha de sentir doncs, confortable, s'ha de sentir còmode i ha de sentir que els impostos que paga doncs, realment reverteixen en els serveis que obté. Hem repassat algunes de les qüestions en què els santcugatencs sembla que estan més contents, posen més bona nota. Ara, sense nota, si li sembla, podem veure però algunes qüestions que sembla que no els satisfan tant. Ja sap que els companys de televisió de Sant Cugat surten al carrer, parlen amb la gent i els hi demanen doncs, que plantegin preocupacions o temes que vulguin fer-li arribar. Podem veure algun d'aquests. Els arbres que hi ha per aquí, per tot arreu, que hi ha aquests forats tan grossos al carrer Martorell, que ja m'hi ha caigut una vegada, la meva amiga també, que posin o rets o el que vulguin, que això és urgent. I una altra cosa, la plaça de l'Església, aquesta d'aquí, ja ho sabeu, pues, que està molt fosca a l'hivern. Una miqueta més de llum, perquè passes per allà darrere el monestir i està molt fosc. Molt bé. No sé si en aquests temes aquesta veïna a veure els aprovaria. No, el tema dels escocells, jo estic molt d'acord amb ella. Realment, en aquest s'està fent tot una, bueno, un programa on tots aquests escocells quedaran reomplerts, on es plantaran els arbres que falten, i això ens passa a diversos punts del municipi. I és veritat que, bé, això ho he dit moltes vegades ja a l'àrea doncs, de parcs i jardins, que és molt important reposar aquests arbres i sobretot tapar aquests forats per no causar perillositat. Si més no, doncs unes reixes o, per tant, unes mesures de seguretat. I això es farà amb molta immediatesa. El tema de la il·luminació. El tema de la il·luminació, aquest és un tema més complex, perquè realment els mesos d'hivern la il·luminació doncs, es fa fosc més aviat, la il·luminació doncs, és la suficient doncs, per transitar pel carrer, però evidentment no és una il·luminació forta perquè vam marcar-nos l'objectiu de rebaixar la contaminació lumínica que generava la nostra ciutat. A partir d'aquí sí que hi ha punts que si veiem que estan molt fosc, doncs mirem d'ajustar-los una mica. Però pensem que a tot el que és el centre, que té aproximadament uns 7.000 punts de llum, aquests 7.000 punts de llum estan monitoritzats de manera individual, tenen uns sensors de presència i quan detecten la presència doncs incrementen la intensitat i quan no hi ha presència la abaixen. Per tant, aquesta modulació de la intensitat de la llum ens ha permès fer un estalvi molt important en despesa energètica, ens permet generar menys contaminació lumínica i menys emissions de CO2 a l'atmosfera, però alguns punts s'han doncs, d'acabar d'ajustar. Per tant, ho mirarem. Ara bé, també jo crec que com a doncs, país hem de ser conscients que els mesos d'hivern doncs, són pocs, per sort aviat s'allargaran doncs, els dies i per tant això també ens ajudarà a que es noti menys aquesta mancança de llum. Clar, a banda de la percepció personal de cadascú, de si està prou il·luminat o no, imagino que hi ha persones que els hi fa respecte veure una zona d'entrada fosca.
que després quan hi entres s'il·lumina més, però clar, d'entrada ja deu fer clar. Cert respecte. Sí, és possible. Evidentment, per això estudiem cada situació que se'ns planteja, però no sempre està justificada la petició d'increment de llum perquè sí, sinó que s'ha de mirar, s'ha d'avaluar i s'ha de veure si realment convé posar llum en aquell punt o no. Animem de nou a les persones que ens estan veient, que estan seguint aquest programa, a que truquin, a que conversin amb Mercè Conesa, a que li traslladin aquells temes que volen fer arribar a l'Ajuntament, ho poden fer directament amb ella al 93 589 88 99. Mentrestant, ha estat parlant de la feina que s'ha fet a nivell econòmic i del tema de l'ocupació. Precisament demà es presenten unes dades sobre la generació d'ocupació al municipi, ja en tindrem més detalls, però un altre tema en el que s'està incidint bastant des de Sant Cugat, des de diferents àmbits, és en l'emprenedoria i en l'ocupació de la gent jove, que és una de les coses que està coixejant més. Precisament ara s'han complert 5 anys d'una iniciativa entre l'Ajuntament i la Cambra de Terrassa per assessorar els emprenedors santcugatencs a l'hora de crear una empresa. No sé si ens podria fer una mica de balanç d'aquest projecte, aquesta iniciativa, que ja té 5 anys. Sí, de fet, per nosaltres és una iniciativa molt interessant que doncs, vam presentar aquesta setmana passada i la idea és que bé, hi ha vegades que hi ha empreses que acaben el seu cicle, ja sigui perquè la persona que la liderava jubila o perquè per malaltia no la pot continuar, i en canvi és una empresa que té doncs, un fons de clients, és una empresa que té un know-how, és una empresa doncs, que podria continuar perfectament el seu funcionament. La idea és que es pot posar en contacte una persona que vulgui emprendre i que continua, fa un relleu i continua aquest projecte que ja havia engegat un altre. Això, de fet, té el punt que és més senzill continuar un projecte ja iniciat, per tant, que ja porta uns anys de funcionament i que ja té un fons de clientela segura, que no començar de zero. I aquest és l'objectiu del Reempresa, que és el que vam presentar l'altre dia, conjuntament, com dèiem, amb, doncs, amb la Cambra de amb FECOT, concretament amb FECOT i doncs, amb el Centre de Reempresa de Catalunya i amb la Diputació de Barcelona. Aquest és un punt també important, perquè ens trobem doncs, que, per exemple, a Sant Cugat tenim molta petita i mitjana empresa, tenim molt de comerç, i a vegades aquest comerç acaba amb doncs, aquella persona que es va implicar personalment amb el projecte. Igual els fills doncs, no volen continuar, o són a l'estranger, o bé, diversos motius. Per tant, poder, a través d'aquest procés de reempresa, trobar algú de la mateixa ciutat que vulgui continuar-ho és una oportunitat per a moltes persones. Per tant, doncs, ja ho saben, persones que tinguin ganes d'emprendre, no tinguin una idea clara, però tinguin clar que volen engegar un projecte empresarial o donar-hi continuïtat, poden trucar a l'Ajuntament que els informaran sobre aquesta qüestió. Si li sembla, podem veure algun altre dels temes en què els santcugatencs mostren preocupació i que volen fer arribar, en aquest cas a través dels enregistraments al carrer. Realment, l'organització dels carrers. Hi ha, per circular, hi ha una... molts trencalls, i aleshores la circulació vehicular moltes vegades no és expeditiva. En aquest moment no te sabria precisar en quins llocs, però això sol passar. Després, urbanísticament, hi ha un plantejament molt irregular. Aleshores, per anar d'un extrem en alta a la ciutat, has de donar molts toms i això crea algun enrenou a l'hora de circular. No? A nivell peatonal, penso que està bastant resolt, però d'alguna manera també algunes vies haurien de començar a plantejar-se a nivell peatonal. No? Sant Cugat està creixent moltíssim i crec que el fet de que hi hagi més vies peatonals ajudarà a que la circulació sigui més agradable pel peató i també es posin més comerços. Sant Cugat és una ciutat que encara per la població que té i per el nivell econòmic de la seva població, crec que el comerç encara és insuficient en quant a amplitud de prestacions. Déu-n'hi-do les propostes que ens acosta aquest santcugatenc. Sí. No sé si ha pogut prendre nota de totes elles per anar donant una resposta, sinó en general. Bé, de fet, és veritat que tenim un eix peatonal que, de fet, té un recorregut de no massa anys
i que aquest eix peatonal s'ha d'anar consolidant, i l'eix peatonal coincideix amb l'eix comercial. Jo també coincideixo amb que a Sant Cugat hi caben comerços, però per això cal, d'una banda, una associació de comerciants forta, que dinamitzi molt, i jo crec que estem en aquesta línia de molta entesa amb les associacions de comerciants, i també tenir aquest centre de molta qualitat urbana, i també adaptar-nos a aquest moment de crisi econòmica. I una mica el que passava fa dies a Barcelona, que deien, bé, hi ha comerços emblemàtics que no poden pagar el preu dels lloguers que se'ls demana, això també passa a Sant Cugat. Per tant, tots plegats hem de readaptar aquest centre comercial a l'aire lliure per fer-lo resistent. No? I jo no tinc cap dubte que és resistent, perquè ha resistit a tot aquest temps de crisi econòmica i ho seguirà fent. Què fem l'Ajuntament perquè això resisteixi? D'una banda, potenciar el mercat Pere Sant, on hi posarem una oferta gastronòmica i una oferta molt interessant que dinamitzarà tota la zona. Hem arreglat una sèrie de carrers que també calia arreglar, com el carrer Major, i intentarem anar dotant i continuant aquest eix peatonal i aquesta dinamització comercial. Però és veritat que Sant Cugat parteix d'un disseny urbanístic de poble i en aquest moment té una dimensió de ciutat. Per això en el seu moment es van fer una sèrie d'aparcaments perquè els ciutadans poguessin deixar el cotxe i apropar-nos a aquest eix peatonal que esdevé el nucli de centralitat d'activitat comercial. Mica en mica hem d'anar cap aquí. Tampoc podem fer canvis molt sobtats d'un dia per l'altre. Ni eliminar aquests carrerunets que ens deia aquest ciutadà, que de fet formen part una mica d'aquest ànima del poble que encara queda. Si li sembla, donem pas a la primera trucada d'aquest vespre. Hola, molt bona nit. Hola, bona nit. Hola, soc Montse Palà i m'agradaria parlar un tema sobre tot el que estic preocupada cada dia. Molt bé. Perfecte, Montse, quan vulguis, ja pot parlar amb l'alcaldessa. Hola, Mercè. Hola, Montse. Suposo que ja saps qui soc. Sí. Apujo cada dia pel carrer Sant Josep i quan estic al carrer Vergara, el xamfrà de l'esquerra, el primer, és tremendo. Tens l'estop allà, tens el cotxe, que ara, antes els cotxes eren petits, però ara els cotxes són molt grossos. I has d'anar traient el morro, els que venen del carrer Vergara s'enfaden i tu no veus res. Clar, clar. I, bueno, és un dia a dia que dius, a veure avui què passa. Val. Jo no dic de treure els pàrquings de tots, però principalment el de l'esquerra, el primer que trobes, aquest és fonamental. Clar. Jo crec que seria necessari prendre una mica de precaució, perquè és allò que te la jugues cada dia. Clar. Vinga, ja sé que és una reclamació més, però bueno. Molt bé, molt bé. Gràcies, Gràcies, Montse. Gràcies. Gràcies, adéu, bona nit. Clar, en aquesta zona els xamfrans no es pot aparcar, perquè en el moment que s'aparquen el xamfrà, després no veus o no tens aquesta visibilitat i possibilitat de fer la curva. Però a més, malgrat no s'aparquin el xamfrà, és veritat que en funció de com estigui estacionat el vehicle, com que és una zona amb molta demanda d'aparcament, genera aquests problemes que deia la Montse. Nosaltres hi estem a sobre, anem multant a les persones que aparquen els xamfrans, anem mirant de regular, però és complicat. En aquesta zona va haver-hi l'estudi sobre l'opció de generar una zona verda de cara als veïns, però això és una proposta que no tots els veïns la volen, perquè hi ha veïns que no tenen la necessitat d'aparcament, i generar una zona verda d'aquestes característiques, com tenen a Barcelona, suposa que els veïns em sembla que han de pagar 1 euro al mes, i tenen una targeta i tenen una prioritat per aparcar. I en canvi la gent que no és veïna aparcaria en aquella zona, però pagant i fent una recaptació, per tant, de una quantitat, de fet, més alta que la de la zona blava. Exactament. Llavors, aquesta és una proposta que va quedar sobre la taula, que s'ha d'acabar d'estudiar, que s'havia dit de poder implantar una prova pilot, però en qualsevol cas, evidentment, si continua la pressió tan important d'aparcament, haurem de prendre alguna decisió. Doncs deixarem aquest tema pendent de veure si poden acabar de resoldre i donem pas a una altra trucada. Hola, bona nit.
Bona nit. Bona nit. A veure si encén la persona que tenim a l'altra banda de la línia telefònica. Molt bona nit. Bona nit. Ara sí que encén. Quin és el seu nom, sisplau? Sí, sí que la sento, sí. Quin és el seu nom, sisplau? Harmonia. Harmonia, des d'on ens truca? Del camí de Can Baralla. Perfecte, ja doncs, la conec, Harmonia, quan vulgui, pot parlar amb l'alcaldessa. D'acord, gràcies. Hola, Harmonia. Hola, bon dia. Bon dia. Bona nit. Resulta que jo vaig vindre aquí a l'Ajuntament que un noi molt amable em va fer l'instància ell mateix. Sí. Per dir que vinguessin a arreglar un bosquet que hi ha. Així que entres al camí de Can Barata. Sí. Fins més amunt, no? Sí. Perquè s'hauria d'arreglar perquè està molt espès i si escalés foc, no tan sols nosaltres i els de sota, sí, que hi ha una casa que també els hi perjudicaria, llavors passa que també els bombers ho tindrien malament per apagar-ho. Sí. Aleshores, jo pujant de Rubí fins aquí a Can Barata, sí, hi ha dos bosquets que els veu arreglar, suposo, vosaltres, sí, perquè han quedat molt bé. Això val. També hauria de ser aquí, el camí de Can Barata. Així que entres al camí, sí, així que entres al camí ja es veu el bosc. Val. Que ja es veu que està molt espès. Si ho Harmonia. Arregleixo com a la carretera veu fer, sí, pujant de Rubí a mà dreta, sí, doncs nosaltres estem a mà esquerra, així que entres al camí de Can Barata, doncs ja es veu el bosc que és molt espès i molt malament. D'acord. Que jo ja vaig demanar, deu fer un any o un any i mig, que vau arreglar el camí i va quedar molt bé. Exacte, Harmonia. Sí. Jo recordo que n'havíem parlat amb tu, sí, que vam fer el camí, sí, ara hem fet aquesta neteja més avall, i sí, per tant faltaria... Sí, molt bé, eh? Val. Dic que t'hi pots passejar la mar de bé. Perfecte, eh? Perfecte. I aquí també hauria de ser igual. Val, doncs no et preocupis que, com que normalment... ho fan, doncs, tenen una programació de treballs, potser sí, ara estan treballant en un altre lloc del municipi, però hauran sí, de tornar a Can Barata. Per tant, revisarem aquesta programació a veure quan poden perquè venir. Perquè pujant a mà dreta ha quedat molt bé, eh? Val, molt bé. Molt bé. Bé. Per tant, entre els veïns de sota i nosaltres que estem a sobre, si quedés així quedaria molt maco. Perfecte. Que ho enxample... podéssim bastant. Molt bé. Doncs jo demà mateix parlo amb els de serveis urbans per veure sí, quan et poden donar programació per fer això, d'acord? D'acord, molt gràcies. Bé, gràcies. Gràcies per trucar, Harmonia, bona nit. Bona nit. Alcaldessa, demà s'obre l'oficina d'escolarització municipal. Per les persones que no sàpiguen exactament on està i què s'hi fa, què els hi podem explicar? No, està a l'Ajuntament, han de venir a l'oficina d'atenció ciutadana, i allà doncs, els informaran de tot el que cal per matricular o escolaritzar els seus fills. Per tant, jo diria que a partir de demà, amb calma i tranquil·litat, a totes les persones que hagin d'escolaritzar tant els seus fills a les escoles bressol, doncs, que poden i tenen el seu servei des del mateix ajuntament i trobaran allà totes les facilitats. I hem d'anar acabant, però abans m'agradaria apuntar que aquest cap de setmana s'inaugura la remodelació del Pantà de Can Borrell, n'havíem parlat, però si vol fer un recordatori als santcugatencs perquè sàpiguen també què és el que farem sí, i on poden anar. Jo crec que aquest és un projecte molt bonic, crec que molts santcugatencs utilitzem els diumenges aquest camí de Can Borrell o per anar a córrer o caminar o passejar, en bicicleta també, i per tant l'oportunitat de conèixer aquest pantà i també doncs, les passeres de fusta que s'hi han fet. Jo crec que és un projecte bonic de conservació i de preservació d'una zona doncs, que hem de protegir, que hem d'estimar i estimem, i que doncs, l'hem fet en col·laboració doncs, amb el Parc de Collserola i el projecte, doncs, un projecte del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Tenim temps encara per una darrera trucada. Molt bona nit. Doncs sembla que no tenim a punt ara mateix aquesta trucada, de seguida la recuperarem. Comentàvem que això és aquest cap de setmana. D'altra banda, jo li volia preguntar per una iniciativa demà. És un conveni que signen l'Ajuntament amb la Fundació La Caixa i amb els responsables sí, del taller Jeroni de Moragues per beneficiar-se des d'aquest taller Jeroni de Moragues del programa Incorpora de l'obra social La Caixa. Sí. A grans trets, de què estem parlant? És un projecte molt important, eh? És un projecte molt important perquè Incorpora implica
la inclusió i la normalització a nivell de treball d'una sèrie de col·lectius que de ben segur tenen més dificultats que d'altres a entrar en el mercat de treball. Per tant, jo crec que puguem signar Ajuntament de Sant Cugat amb la Caixa amb un projecte social d'aquestes característiques, crec que hem d'estar doncs, tots contents. I en aquest sentit, doncs, dir que seran moltes les persones de Sant Cugat que tindran ocasió de participar en aquest programa Incorpora. Perfecte, doncs ara sí podem parlar amb la persona que tenim a l'altra banda de la línia telefònica. Molt bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Hola, quin és el seu nom, si us plau? Hola, soy Francisco Fernández. Francisco, des d'on ens truca? Des de la calle Vallès. Perfecte, doncs quan vulgui pot parlar amb l'alcaldessa. De acuerdo. Hola, Francisco. Hola. Hola, señora Canosa. Mire, yo le llamo porque yo tengo una losa y la saco aquí al parque de la Garcipollera. Sí. Y me encuentro aquí en toda la riera esta, pues está todo lleno de cristales, de toda la gente que me ha tirado la basura ahí. Y días atrás se me cortó la perra la pierna con los vidrios. Caramba. Y entonces yo quería saber si pueden limpiar un poco la riera esta, porque esto es una guarrería, es un peligro para los animales, incluso para los niños que juegan ahí en el campo de deporte. Entiendo que es la parte de abajo de la riera o también a dalt. No, es la orilla de la riera donde está el camino de la petanca. Vale, sí. Por lo que sea, hay una serie de gente que aparca furgonetas ahí y tira pues ventanas, yo, lo que le parece, los tira ahí. Vale. Plásticos, todo está ahí tirado. Pues fa molt bé d'avisar-me, demà mateix doncs anirem a veure com està aquesta zona i evidentment és una zona que ha d'estar neta, no s'hi pot tirar doncs, deixalles perquè hi ha altres llocs per tirar aquests residus, com és el punt verd, i per tant mirarem d'estar molt atents. El que haurem de fer és tancar el camí d'accés, que el camí d'accés a la petanca potser l'haurem doncs, de tancar perquè aquests cotxes no puguin accedir. Però moltes gràcies per avisar, perquè enviarem de seguida la patrulla a netejar. Gràcies. Francisco, bona nit. Doncs, alcaldessa, ho hem de deixar aquí. Com sempre, gràcies per acompanyar-nos. L'esperem d'aquí a 15 dies, a les 8 del vespre, dilluns, en línia directa. Que passi una bona setmana. Moltes gràcies i fins d'aquí dos dilluns. I gràcies també a tots vostès. També esperem retrobar-los d'aquí a dos dilluns, a les 8 del vespre, en línia directa amb l'alcaldessa. Ja ho saben, poden conversar en directe amb Mercè Conesa. Que passin un bon vespre i una bona setmana.